Aquestes zones afectades pels plans urbanístics de Muntanyans 1 i Muntanyans 2 representen els últims espais oberts annexes a l'espai d'interès natural de la platja de Torredembarra i Creixell. Segons el grup d'estudi i protecció dels ecosistemes catalans, l'espai protegit es troba greument aïllat i es posa en perill la conservació de la zona protegida com a conseqüència dels càmpings i la urbanització de les zones annexes. Actualment les promotores, com veiem en aquest anunci, venen els terrenys amb la possibilitat de construir centenars d'habitatges. Per això l'entitat ha fet una petició registrada a la Generalitat i l'Ajuntament de Torredembarra. Demana la protecció de Muntanyans 2 i la desclassificació dels terrenys de Muntanyans 1. En el cas de Muntanyans 2, els terrenys són inundables i el que fan és canalitzen un torrent que és la principal font d'aigua de la zona humida de la platja Torredembarra i Creixell. En el cas de Muntanyans 1, el que passa és que hi ha una zona que està en la zona de servitud del domini públic marítim terrestre, on la llei de costes prohibeix construir-hi, i la resta, com aquests terrenys d'aquí, són en zona inundable. Amb aquestes peticions, per tant, pretenen que l'espai protegit pugui gaudir d'una certa estabilitat ecològica.